Doncs medicina preventiva a l'Hospital Germans Trias i Pujol, som un servei petit i igualment això dona moltes coses positives. No? Primer, l'especialitat de medicina preventiva és una especialitat molt residependent, que el que vol dir és que el resident pot anar adaptant la residència a la seva, al seu gust, i aquí és un centre, una unitat formativa on això es permet molt i t'ajuden a fer-ho. No? Llavors això ajuda molt a modelar una mica com, com el resident vol que sigui la seva residència i cap a on la vol enfocar, perquè medicina preventiva és una especialitat molt, molt àmplia. No? D'altra banda, també és un servei que permet tenir una visió àmplia de totes les parts que toca l'especialitat, i això també és molt positiu, perquè surts tant amb el tema clar de medicina preventiva com de salut pública. I d'altra banda, el fet de ser una resident per any també ajuda que